La primera fase de la reforma del port de Fornell s'allargarà des del dic passant pel carrer Gabriel Gelabert fins al final del carrer dels Governadors. S'ha adjudicat per 1 milió d'euros i es farà una aturada durant l'estiu per no interferir amb la temporada turística. Fins al juny es farà un edifici al costat del dic on s'instal·laran vestidors, banys i un sistema de recollida de residus. A finals de setembre es reprendran les obres renovant la xarxa de clavegueram. En una segona fase es construirà un edifici de 200 metres quadrats primera línia de mar. A la zona del pla sí que hi queda un edifici que no serà de cantina, però sí que hi albergarà tot el que és una part de vestuaris, de serveis pesquers i a la vegada també de serveis administratius per tot el que és la gestió d'esport. Demà l'entesa d'Esmercadal tornarà a dur aquest edifici a debat en un ple extraordinari. Transport feia, bueno, no s'havia invertit feia molt d'anys i necessita una remodelació, tots ho entenem, tots tenim contradiccions, hi ha contradiccions per diferents parts, per diferents motius, però bueno, ara anem a començar unes obres. El govern diu que no entén la polèmica, ja que l'edifici s'ha acordat per junta local i es va reduir perquè en un principi havia de tenir 700 metres quadrats. Hi haurà oficines, magatzem i banys.